Hola a tots, què tal, com esteu? Bueno, ja fa dies que jo i la Míriam tenim la idea de canviar diverses coses a la nostra vida, no? Fer alguns canvis per anar millorant, per anar canviant cap a millor, com sabeu que és un dels nostres grans propòsits, no? I llavors, ara hem tingut una idea de fer, durant els propers 12 mesos, 12 desafiaments diferents. O sigui, fer un gran canvi, a cada mes fer una cosa completament diferent del que fem fins ara, introduir un costum o un hàbit nou a la nostra vida. I us proposem que vosaltres ens acompanyeu amb aquests desafiaments, que podeu fer el mateix si us animeu del vostre costat. I per què? Doncs perquè enfrontar desafiaments i lluitar per coses que volem canviar o coses que volem assolir ens ajuda a canviar i apropar-nos d'una millor versió de nosaltres mateixos. Hi ha molta gent famosa, gent molt intel·ligent, que ha tingut molt succés a la vida, que tenen el costum de fer allò que us proposem per proper mes de setembre, com aquest primer desafiament, no? I és aixecar-nos cada dia a les 5 del matí. Què vol dir això? Pues que haurem d'anar a dormir més d'hora, està clar. És un canvi d'horari important, però que creiem que marcarà una diferència molt important a les nostres vides. I per això us convidem i us desafiem que ens acompanyeu amb aquest desafiament. A partir del principi de setembre, durant tot el mes de setembre, cada dia aixecar-nos a les 5 del matí i veure com podem aprofitar els matins i què podem treure de bo d'aquest temps que tenim i que fins ara no teníem. Nosaltres portem ja algun temps llegint sobre aquest tema, ho hem intentat fer ja algunes vegades, alguns dies, i la veritat és que sí que n'hi ha una diferència. I us deixem al descriptiu del nostre vídeo alguna adreça, on podeu trobar llibres que parlen d'aquest desafiament, de fer aquest canvi, de començar a aixecar a les 5 del matí, dels avantatges que té i de tot, perquè pugueu llegir i informar-vos una mica també. Quan acabi el mes de setembre, quan acabi aquest mes amb aquest desafiament, analitzarem una mica quins canvis hem notat i quines coses han canviat a la nostra vida i al nostre dia a dia. Ho analitzarem junts i arribarem a alguna conclusió. Si n'hi ha alguna altra cosa a la vostra vida en aquest moment que creieu que és més important i que us pot ajudar més que fer això, feu-lo. Però feu un desafiament, feu alguna cosa per canviar allò que necessiteu. I si no, esperem que ens acompanyeu amb això, amb aquesta aventura. Us desitjo moltes benediccions, que tingueu una bona setmana i ens veiem el proper divendres. Adeu!